Tècniques de grup, jocs i altres històries neix amb la il·lusió de donar mecanismes, estratègies, tècniques i idees als tutors i a tota aquesta gent que es dedica a treballar amb els grups. És a dir, concretament pot anar dedicat als tutors que volen treballar seriosament el seu grup classe, pot anar dedicat als tutors que volen treballar amb pares i mares del seu grup classe, pot anar dedicat a monitors d'esplais, de casals, i en general pot anar dedicat a tota aquesta sèrie de gent que treballa en grups de persones. El llibre aquest l'hem dividit en 5 apartats. La primera part s'hi pot trobar prop o més de 40 tècniques de grup, totes estandarditzades amb una durada, que si mitja hora, que si una hora, que si 2 hores, amb unes necessitats, que si s'ha de portar el bolígraf, el llapis, o que si abans s'ha de preparar un esquema, o s'ha de preparar una fitxa, o un qüestionari. Surt també els objectius que es persegueixen, que evidentment, segons com es porti la pràctica, podran ser més o podran ser menys. En principi n'hi ha uns demarcats. A continuació vindria el mecanisme que l'hem titulat, que és la manera com es porta la tècnica, es desenvolupa. Després hi afegim el que nosaltres hem dit sembla petar, que és com una mena de reflexió del que ha passat mentre s'ha portat a pràctica la tècnica, i al final en algunes s'hi han afegit algunes observacions. La segona part aniria dedicada al contacte o al tracte que té el tutor individualment amb l'alumne. Llavors existeix, s'hi poden trobar una sèrie de preguntes en què el tutor va fent a l'alumne per tal que aquest se situï dintre d'aquest context social. És a dir, evidentment, intentem que les preguntes no tinguin res a veure amb el que fa els estudis i aquestes històries, sinó que siguin coses de la vida mateixa. En una tercera part l'hem dedicada a si s'ha de fer convivència, sortides, excursions. Llavors aquí s'hi pot trobar un seguit de tècniques ja més dinàmiques, més de cara a l'exterior. S'hi poden trobar, sembla que són més de 40 jocs d'aquests de tota la vida i altres activitats puntuals. En la quarta part, aquí ja la dedicaríem expressament als pares. És a dir, hi ha una sèrie de tècniques preparades pels pares que en el fons la cosa seria el que entre ells s'expliquin com ho fan a casa per superar els problemes aquests del dia a dia. És a dir, moltes vegades els pares diuen oi, doncs això no ho sabia, potser que ho provo jo amb els meus fills. I aleshores, reunint-los i cadascú exposant com funciona a casa seva, tothom n'aprèn de tothom. I una cinquena part en què hem fet un petit, d'acord que hi ha molts llibres ja fets d'això, però hem fet un petit recull de tècniques d'estudi que puguin servir per l'alumne que té el tutor en aquest curs. En general pensem que aquest petit llibret pot ser d'un gran ajut per al tutor que es vol dedicar de ple a la seva classe o per la gent que treballa en grups de persones.